En els dies previs al Nadal de 2025, l'església de Moià es va omplir de mans dispositades, mirades atentes i gestos senzills que parlaven un llenguatge universal, el del servei, l'acollida i la fe compartida. Una família d'origen nòrdic, juntament amb un jove, un pare i els seus fills, originaris d'aquesta terra, van col·laborar en la preparació del pessebre i dels ornaments nadalencs del temple, aportant un toc especial i profundament humà a la celebració d'aquest any. No va ser només una feina pràctica. Mentre col·locaven les figures, cuidaven els detalls i guarnien l'espai sagrat, s'anava teixint alguna cosa més profunda, una comunió entre persones de procedències diferents, unides pel desig comú de preparar la casa per a l'arribada del nen Jesús. L'església esdevenia així una veritable llar oberta, on cadascú aportava el que és i el que té. L'escena del pessebre, amb Maria, Josep i el nen al centre, semblava reflectir-se també fora de les figures, diversitat d'orígens, generacions diferents, històries variades, tothom hi trobava el seu lloc al voltant del misteri del Déu que es fa petit. Com aleshores a Betlem, avui a Moià, ningú no queda fora. Una mirada cristiana. Des de la fe cristiana, aquest gest té un valor que va més enllà del que és visible. El pessebre no és només una tradició decorativa, sinó una professió silenciosa de fe. Preparar-lo plegats, venint de cultures diferents, recorda que el naixement de Jesús no pertany a un sol poble, sinó que és bona nova per a tothom. La col·laboració entre aquesta família nòrdica i persones del mateix poble de Moià esdevé un signe eloqüent de l'Evangeli. La diversitat no separa, sinó que enriqueix quan es viu des de la fraternitat. Com en el relat evangèlic, on pastors del lloc i savis vinguts de lluny es troben davant el mateix nen, avui també persones de diferents orígens es reuneixen al voltant del mateix misteri. Un pessebre que anuncia. El resultat final, el pessebre i l'ornamentació del temple, no només embelleix l'església, sinó que anuncia. Anuncia que el Nadal es construeix amb gestos concrets, amb temps ofert, amb mans que serveixen sense buscar protagonisme. Anuncia que l'església és casa oberta, espai d'acollida i de trobada. En un món sovint marcat per la pressa i la desconnexió, aquesta escena viscuda a Moià en recorda que el Nadal continua passant quan algú prepara un lloc perquè Déu pugui néixer enmig del seu poble. Paraula que il·lumina. La Sagrada Escriptura posa paraules al que s'ha viscut aquests dies. La paraula es va fer carn i va habitar entre nosaltres. Joan 1,14. Que aquest pessebre, preparat amb mans diverses i cors units, ens ajudi a acollir el Senyor que ve i a fer de la nostra parròquia i del nostre poble un espai de fe, d'acollida i d'esperança aquest Nadal.